L'empresa gironina Motus Ossa torna a la competició després d'uns anys de pausa en la seva activitat. Aquesta marca mítica a casa nostra va néixer el 1929 fent màquines de cinema. Més endavant va entrar en el món del motor amb la fabricació de motors fora borda, fins que l'any 1985 va tancar. El 2006, però, es va recuperar la marca i es va enfocar un altre cop en les motos i actualment es dedica a l'off-road. Ossa es dedica bàsicament al que és a dia d'avui el món de l'off-road, sobretot en mercats molt ninxos de mercats, mercats molt concrets, com és ara mateix el trial, i d'aquí un any pues, estem treballant per entrar ja definitivament al mercat de l'enduro, amb diferents models. No? El plantejament inicial i el pla estratègic inicial era, de moment, entrar en el mercat de l'off-road, per, posteriorment, i depèn de com vagi i si es compleixen els plans estratègics, fer inclusiu el salt a el que era una mica pues, a l'on-road. Enguany Ossa participarà en el Mundial Absolut de Trial. Per aquest motiu compta amb el pilot Dani Oliveres, que té una àmplia experiència en campionats nacionals i internacionals. Oliveres va entrar a formar part de l'equip l'any passat. Era molt difícil fer un mundial, poder competir al màxim nivell, i va sortir la possibilitat d'entrar a Ossa com a desenvolupador de la moto, ja que era una moto molt moderna i molt revolucionària. I he estat tot el 2011 treballant amb l'equip Ossa, evolucionant la moto, fent de mecànic, donant del màxim de tota l'experiència que tinc jo en tots els anys que he estat competint. I aquest any doncs, m'han donat l'oportunitat de poder competir una altra vegada al màxim nivell com a pilot oficial i poder fer el Mundial i altres campionats com faré, bueno, faré el Mundial, tot el campionat d'Itàlia amb l'importador italià i tot el que vagi sortint i sobretot per poder donar el màxim d'ànims de la marca, ja que em fa molta il·lusió. La intenció de tot l'equip, format per 5 persones, el pilot, el motxiller, el mecànic, l'ajudant de mecànic i el tècnic d'injecció, és aconseguir els màxims resultats possibles sense marcar-se un objectiu final. El que intentem aquest any, sobretot, és fer el màxim bons resultats possibles, tant al Mundial com al Campionat d'Itàlia, però tot i que ja amb autopressió jo sol, no tenim un objectiu total, no? De dir, ostres, anirem a guanyar el Mundial. Intentaré fer el màxim de mi, ajudar al màxim la marca, sí que volem fer el millor possible a totes les carreres, però és una marca molt nova, una moto molt revolucionària, en què hem d'evolucionar encara una mica, tot i que penso que estem treballant moltíssim i la moto està al nivell que pertany. Amb aquesta moto de trial innovadora, Ossa vol revolucionar el futur de la mecànica. Doncs aquesta moto, diguem que és revolucionària perquè jo penso que és el futur de la mecànica en el món del trial, ja que hi ha altres marques que tant en velocitat així s'hi han posat. És el tema injecció. Aquesta moto és un motor dos temps d'injecció i bueno, creiem que és el futur i és la revolució que té més, no, respecte a les altres marques. Llavors també, sobretot, el pes. El pes és una de les motos més lleugeres que hi ha al mercat. Hem tingut un primer any en el qual hem posat una mica la moto a punt després de néixer. El segon any hem acabat de deixar la moto a punt i ara finalment podem dir que tenim una moto pues, que a nivell de mercat és molt competitiva, a nivell tecnològic és molt innovadora i que realment presenta moltíssimes innovacions en aquest segment del trial. En quant a altres projectes, Ossa també està treballant en una nova moto d'enduro, que es va presentar el novembre passat a Milà, on va ser premiada com la moto d'enduro més revolucionària i com la millor moto del saló. Estem fent el desenvolupament de la moto,
Estem treballant amb els motors i amb l'injecció i per ja, doncs, a final d'aquest any ja tindrem motos rodant a l'exterior i fer proves d'exterior. La data de producció és el 2013, falta definir, doncs, quin mes serà que engegarem la producció. Bàsicament, actualment estem treballant amb això. Aquest any hem tret un nou producte, que és la Ossa Explorer, fent una mica de marxa enrere en el sentit de no temps, i el que hem fet és agafar el model anterior de l'Explorer que havia sigut en els anys 60-70, combinar-la amb una moto de trial amb la Mike Andrews i treure un producte, pues, diferent que ara mateix no existeix en el mercat tal com l'hem definit nosaltres. No? Amb tot, a través del món de la competició, el que pretén Ossa és anar ampliant possibilitats i millorant el producte que finalment repercutirà al client. Perquè en ser també una moto d'oci, en podran treure nous models adaptats a diferents terrenys i cilindrades. De moment, però, amb la moto de trial millorada, esperen aconseguir un bon resultat en la classificació del Mundial. Las 4:15 en Canarias. Ah, muy bien. Y a las 10:32, un minuto menos.